El nostre experiment consisteix en ficar pimienta i que fiquem un poquet de sabó i se'n vaig a la pimienta. Primer agafem un bol en aigua i pimienta, li fiquem una poqueta. Obri el pot sencer. Marc, obriu-lo així. Què ha passat? Tira tot. Ya, sí. En el llit me fiqué un poquet de sabó i el fiqué enmig del pot i la pimienta se'n va cap als costats. Com lo has hecho? ¡Oh! ¡Ese es el truco! ¡Oh!